Ui, no puc donar sang perquè jo sóc de Girona i Barcelona queda superlluny. I a més ara amb això dels peatges no puc, una pasta no. Oh. En aquesta marató no hi ha excuses que valguin per no compartir la teva sang. Entra al web donasang.gencat.cat i allà trobaràs totes les maneres possibles per poder compartir la teva sang. Recorda, donasang.gencat.cat, que té com un ritme. Donasang.gencat.cat, gencat.cat, donasang.gencat.cat, /, gencat.cat.